Dry Martini és el nom d'un còctel d'un dels bars més reconeguts de Barcelona i de tot un model de negoci que s'ha expandit més enllà de la capital catalana. Javier de las Muelas és l'artífex d'una marca que vol fer del còctel tota una experiència. Javier de las Muelas és un personatge que es pot definir de moltes maneres. Molts el recorden com un dels noms importants de les nits barcelonines dels anys 80 i 90, altres com l'impulsor d'un dels millors bars del món, el Dry Martini, o simplement, tal com ell mateix es defineix, un creador de tendències. El fet és que Dry Martini és ja una marca que ha arribat fins i tot a Singapur i al Brasil. Javier. Què tal, Pere? Benvingut, eh? Com aquí al Vaticà dels còctels, no? Bueno, el Dry Martini. Entrem al Dry Martini i ens trobem amb qui ha fet d'aquest bar de còctels tota una marca i un negoci. Javier de las Muelas defineix aquest espai com el Vaticà dels bars. Ell és, doncs, el papa dels còctels? Litúrgies a banda, de las Muelas és un empresari de la nit barcelonina amb una llarga trajectòria que comença el 1979. Jo vaig començar amb el Gimlet al barri de la Ribera i el Dry Martini el va crear el que va ser i és el meu maestre, Pere Carbonell. I va dedicar aquest establiment a la cultura del Dry Martini, no? I després, bueno, és una mica una pel·lícula americana, va decidir que la persona que volia que continués la seva creació, pues, era jo. Aquest bar es diu que és un dels millors bars del món, i això com s'aconsegueix? Què té aquest bar que no tinguin uns altres? Bueno, té moltes coses, té elements molt diferenciadors, no? Per exemple, aquesta mise en place, tota aquesta part d'aquí, està dedicada únicament a tot el que és la creació del Dry Martini, no? El còctel, no? I es treballa, s'oficia aquí en aquesta part. Les ampolles que n'hi ha darrere d'aquí de la barra, totes són de ginebra i de vermut sec, que són els ingredients per preparar el Dry Martini, no? Els còctels. Inevitable sucumbir al tast del producte que dona nom a la seva marca. I podem comprovar que, efectivament, la barreja de martini i ginebra és tot un ritual que es comptabilitza a les parets del bar i que s'acaba certificant. Tot plegat amb la idea de crear una experiència, la del còctel, que ha canviat molt en els últims anys. Quan es va fer càrrec del local, va tenir clar que havia de deixar de ser un espai fosc, refugi d'executius de mitjana edat que fumaven puros, quan es podia fumar. Volia obrir-lo a la gent jove i a les dones, grans seguidores de la moda de beure còctels. Una nova visió que, sumada a un màster en una escola de negocis, van donar com a resultat la marca Dry Martini. Bars al món n'hi ha molts, i molt macos, i molt bons, però que hi algú pogués ser capaç de desenvolupar un model de negoci al voltant del còctel, doncs no n'hi havia. I vam començar. A partir d'aquí, doncs, bueno, vaig decidir sortir i lluitar per sortir fora d'Espanya, i la manera doncs, millor de fer-ho era sortir del meu món de confort aquí a Barcelona. I vaig anar a Madrid, em va costar molt, vam lluitar i vam obrir al Melia Fènix. A partir d'aquí, bueno, era ja demostrar que era replicable aquest concepte. I el model s'ha reproduït força. A Madrid, a Sant Sebastià, a Palma, als Paradors d'Arties i a Begur. També a l'estranger. Ha obert un local a Singapur i espera obrir-ne aviat dos al Brasil i a Indonèsia. Internacionalització i diversificació. Javier de las Muelas ha creat des d'una aplicació per mòbils fins un llibre on s'expliquen còctels d'autor dissenyats expressament per grans marques de beguda. Hi ha una cosa molt important, no? Jo quan vaig començar amb el meu concepte i el meu pla estratègic, vaig decidir que volia ser una referència a nivell mundial com a marca líder. Jo penso que costa el mateix triomfar amb el teu país, la teva ciutat, que fer-ho fora. I tens que, bueno, ficar tota l'energia en dir, vull anar fora.
Bona part d'aquest procés d'expansió de la marca Javier de las Muelas ha passat en època de crisi i d'una crisi molt forta. Això us ha afectat especialment? Us ha afectat a l'hora també de trobar finançament per portar tots aquests projectes? O vostè ha sabut, diguéssim, trobar companys de viatge prou sòlids també financerament que l'ajudessin a anar cap a fora? Com ha anat? Com ha anat aquesta expansió en aquests anys tan complicats? Home, jo crec que quan vaig decidir fa 9 anys començar amb aquest projecte, va donar la viabilitat de tindre uns anys per poder desenvolupar tot aquest model, no? Si hagués començat fa 2 o 3 anys, segurament ho tindria molt més difícil. Evidentment, quan comences a funcionar, doncs comences a tindre relacions amb partners, amb companyies, amb una projecció important. Doncs ara, per exemple, abans de Nadal vam fer un projecte que és, per mi és molt important, amb la companyia Freixenet. Clar, és una companyia que està a 160 països de tot el món, i sobretot el que és molt important és que la gent cregui a nivell personal i a nivell de negoci, no? Si que donis fiabilitat i resultats, clar. Podem dir que ha pogut passar de puntetes per la crisi? Bueno, aquesta paraula, com diuen a Andalusia, no? La cosa, no? La cosa està molt mal, està molt malament. Home, jo crec que es té que lluitar sempre. Jo durant molts anys he sigut corredor de fons, en maratons, i sé el que significa l'esforç, i jo valoro molt aquesta cultura de la lluita. I jo crec que el que és important és detectar els problemes, bellugar-te amb intel·ligència i lluitar molt. La restauració també forma part del negoci d'hostaleria de Javier de las Muelas. A Barcelona té 4 restaurants, 2 al costat mateix del Dry Martini, per completar l'oferta del local. Diu que troba a faltar més glamour a Barcelona, no només als bars i als restaurants, sinó en general. Li agradaria que s'entengués més que cal una veritable voluntat de servei en tots els sectors i a tots els nivells, i que no s'oblidés que el client és el rei. Com es definiria a Javier de las Muelas? Al final, què és vostè? Un cocktail man, un cocktail businessman? Sí, no sé, a vegades em pregunten i tal. Bueno, intento ser molt bona persona, i sí que com em situo com, bueno, la meva intenció, un creador de tendències pues, gastronòmiques, i que intento ampliar amb altres mons, no? I el seu còctel preferit continua sent el Dry Martini? Sí, o el Dry Martini, una opció? No, Dry Martini, no. Jo penso que la vida és molt important tindre diferents opcions, no? M'agraden, depèn del moment, m'agrada el Dry Martini per lo que implica, perquè penso que és el rei de la cocteleria, perquè és un còctel senzill, que no simple, és difícil d'encertar, és com els ous ferrats i les patates fregides o la sopa d'all, però m'agrada el Negroni o m'agrada el Pisco Sour o les creacions que fem nosaltres, no? Depèn del moment, de la persona. O sigui, prendre un Spritz, un Negroni, en companyia de la teva parella, de la meva dona, estar en un lloc que fa fred però que estàs abrigadet en una terrassa, a Roma, per exemple, per mi no té preu, no? El preu de l'experiència Dry Martini, una mica més de 10 euros.